Els llibres per amics. Cada llibre té un secret disfressat de blanc i negre. Tot allò que et diu a tu, un altre no pot entendre. Tot allò que et donarà no ocupa lloc ni pesa. T'abrigarà contra el fred d'ignorància i de tristesa. Amb els llibres per amics no et faltarà companyia. Cada pàgina pot ser un estel que et fa de guia. Les cireretes ja pengen de l'arbres, com fanalets d'una festa major. Enllunerats els ocells hi fan via, enamorats d'aquest món de color. Prou que coneixen la dolçor tancada, dins de la bola vermella lluent. Cada any hi venen a la primavera i els acull l'arbre generosament. El cavall. Jo tinc un cavall que és gros i molt alt. Li agrada molt córrer saltant muntanya avall. La meva família. Tot i que encara sóc petita, sé que tinc molta sort, perquè tinc una gran família que m'estima de tot cor. Tinc un pare i una mare que m'ajuden a fer-me gran, m'estimen i em mimen i només em renyen de tant en tant. També tinc 2 germanes que juguen i parlen amb mi. Sempre m'ajuden amb moltes ganes, encara que ens enfadem sovint. La paciència i l'amor dels avis per a mi és molt important, perquè els anys els han fet savis i això m'ho van ensenyar. Dels tiets i els cosins també em referia, perquè sé que estan al meu costat i aquesta és la meva família, la que Déu m'ha donat. Només amb un somriure que em faci tot passant. Ja m'he omplert d'alegria i veig el món més gran. No em pesa la cartera, si fas el pas lleuger no em quedaré endarrere. Ja t'aconseguiré! La papallona. Si va una papallona, jo no l'agafaré. Que voli, el text està més bé. Les flors com cada dia voldran fer-li un petó. Que vagi, que l'ompliran d'olor. Paraules de vent. El vent em diu coses que jo no sé explicar. Coses dolces i boniques que em fan de ben escoltar. Com si cantessin els àngels amb arpes i violins, com si les flors hi besessin el nèctar que duen dins, com si groixessin les ones sobre un mar meravellós dins d'una barca de somnis on fóssim nosaltres dos. Perquè sé que tu hi vindries al mar de l'encantament, a escoltar bruixeries de les paraules de vent. Amic, vols venir? La tarda és molt clara. L'aire té sentons del mar i muntanya. Fugim dels sorolls i busquem la calma, on compartirem les nostres paraules. Poques en direm i ben escoltarem. Amb pau dins el cor, llum en les mirades. Amic, vols venir? La tarda és tan clara. Poema de l'alegria. Amb tots els colors faré una llaçada i la guardaré en capsa tancada. Quan em llevi trista, qualsevol matí, d'una tisorada em prendré un bocí, l'aixecaré en l'aire com una banderola. Vindrà l'alegria i no estaré mai sola. Els caramels. Dins de colors i papers, dormen ben embolicats, uns dolços fins i ensucrats. I aquells que són llaminers, sense tenir cap mania, i amb gust curí d'alegria, ens entrapen atrapats. Els gelats. M'agrada el de xocolata, el de vainilla amb crema i el de maduixa amb nata, i aquell que porta per sobre fet d'ametlla macadàmia. Torró de sucre i crocant, que dolç quan l'estem llepant, ja sigui menjar amb cullera, en terrina o en cornet. Qualsevol moment és bo per fer-los un bon tastet. Llagrimetes.
Llagrimentes d'olor. Fan adeu a la tarda. Vaig per un caminet empedrat de paraules. No les vull trepitjar. Són tan dolces i belles, n'arreplego a les mans per si són diamants i n'escampo a l'espai per si fossin estrelles. No heu vist mai cel amunt? Parauletes de llum? Qui les vulgui són seves. Es regala juny. Es regala juny, la millor temporada. Per molt que matinis, no veus l'albada. Els dies són llargs i la llum molt clara. Ens regala préssecs, cireres, banys a la mar blava. Les tardes lliures i les vacances més llargues. Ens diu, amb veu emocionada, que el curs té la cloenda preparada. Ens convida a fruir de la revetlla amb màgia estelada. Ens du el solstici d'estiu per acomiadar una primavera ja caducada. El rebem juny amb una forta abraçada. Si el món fos escrit amb llapis, podria esborrar la lletra que vol fer-hi. Podria esborrar mentides que no cal dir. N'esborraria l'enveja que porta mals. N'esborraria grandeses de mèrit fals. Però és escrit amb tinta de mal color, el color brut de la guerra i del dolor. Qui voldria escriure un nou món més just i net? Potser que tu i jo provéssim, ben valents, lletra per lletra, des del nostre raconet. Amics. De tota la colla són els més amics. L'un és nat a l'Àfrica, l'altre és fill d'aquí. Pell blanca, pell negra, són ben diferents, si només s'assemblen pels ulls i les dents. Parlant amb rialles, mentre van jugant amb poques paraules, sempre s'entendran. Per deixar la bici només cal dir té i per regraciar-ho el basat. Molt bé, xuta la pilota, és com conversar. Un peu pot dir meva o bé teva, va! Quan un té moneda per comprar un llamí, tria un tros de coca que es poden partir, que l'altre té boles de banús pintat i li dona alguna que sempre han jugat. Les places són amples per als dos amics i els carrers alegres i els jardins bonics, però casa seva és un altre món. L'un hi ha trobat els mobles que tan lluents són, l'altre la marfaga que li fa de llit, qui sap que somia cadascú. Quanta diferència separa els amics. Els uns són ben pobres i els altres prou rics, però al fons se senten privilegiats. Tots dos tenen mar i són estimats. Xim, xim. Cau la pluja fina, fina, com si el cel no s'atrevís a mullar la rosa blanca, que és tot just a mig obrir, i la rosa li diu gràcies, dosa plulleta d'abril. La neu de l'hivern m'espanta, amb tu fa de bon florir. Conill, conillet. Conill, conillet, aixeca l'orella. Què és això que sents? És l'acordió, perquè avui és festa i al prat d'herba verda ballen els pastors. El peix i l'oreneta. El peix voldria volar, cel amunt, com l'oreneta. Veig el cel tan gran i clar que la mar em sembla estreta. Tens l'aigua ben transparent. Més és l'aire que respires. Jo no veig el sol ixent, i tu cada dia el mires. Tu veus nacres iristats, coralls i perles polides. Som en dos mons separats. Són diferents nostres vides. Tu tens l'ala lliure i neta. Tu, l'escata de colors, peix, no siguis envejós. M'agrades tant, oreneta, doncs si treus cada matí el capet fora de l'ona, ens mirarem una estona. També m'agrades a mi.
La primavera joiosa. La primavera és encesa de sol i cuques de llum. Ve la flor del taronger i s'emporta la tristesa sal amunt. Per un carrer tot empedrat de perfum. Dos coquets. Un coquet diu a l'altre: amiguet, d'on vens? No... Fas molt mala cara, no m'agrades gens. Ai, si tu sabessis, m'he vist obligat a marxar de casa. Doncs què t'ha passat? El menjar, colla cosa de no dir, era dins la ceba. Déu meu, quin patí! Pobre amic, a casa viuràs de primera. Vine a menjar amb mi dins la cirera. Quin color té l'alegria? Jo diria el de taronja madura, el de ginestra florida, el de rosell al blat, amb l'olor fresca d'espigol, d'alfàbrega i clavells dobles. I just com de ceba tendra, de raïm, de brot de menta i romp amb sucre cremat.